igualment pot ser el cas de que alguna empresa, alguna pime o algun autònom, per què no, faci un repunt. Sí, per descomptat. Hi ha hagut algun tipus d'empreses que dins de la crisi també han tingut una oportunitat de negoci. Per què? Perquè millor han tocat, per exemple, productes que la societat ha necessitat per aquesta crisi, per aquesta situació. Suposo que són empreses que s'apropen al sector essencial. Per descomptat, sí. I aquestes que tenen el percentatge de desaparèixer s'apropen una mica a l'oci i als que tenen molt de contacte social. El que s'aventura amb un incert del futur, sobretot, són les empreses de turisme i l'hostaleria. Sí. El turisme i l'hostaleria són, crec, les empreses que és possible que tinguin més dificultats per poder tirar endavant.